Vale, venga, veo, veo. Pluja, doncs, ha sigut massa una barbaritat, la que ha caigut, i va ser més que res ahir de matí, quan ja estaven tots els terrenos farts, i va ser en un parell d'hores o tres que va ser quan va caure tota la trompa d'aigua. I, clar, com tots els terrenos ja estava un flat d'aigua, que ja no en cabia més, és la que ha propiciat doncs, totes aquestes inundacions. Ja venia d'inclús de dalt, de la zona més alta, i, en fi, ha fet desastres de los que a lo millor pues, hi ha ja inclús 40 anys que no havia passat. Bueno, a les 5 no sabes què. Se replega molta aigua en este punt, perquè hi ha allà dalt un barranc. Pues, de tota l'aigua que ha replegat de la muntanya, des de la Tossa, es fa extir, pues, s'ha canalitzat per un barranc que tenim aquí al costat i a trobar el pas este de la Nacional. Vaig veure que entrava jo ací al camí Molinès i ahir al final del camí del Collet, el camí Mallols que diem ací, pues ahir ja me vaig trobar tota l'aigua que baixava al camí Molinès. I entonces se va juntar la baixada de l'aigua al camí La Basseta en el camí Molinès i l'aigua anava pujant, però exagerat. I el cotxe, mos fíem per a través del cotxe i l'aigua pujava.